Snowboard és un esport que es practica a l'hivern. El material que es necessita per a l'snowboard és una tabla de snowboard, un casc de snowboard, unes ulleres de snowboard, una samarreta tèrmica, una jaqueta de neu, uns pantalons de neu, unes botes de neu, fixacions. El que fa snowboard per parar la taula ha de girar. L'snowboard es practica a la muntanya. ¿Alguna pregunta? Sí. A la muntanya de neu. ¿Una pregunta? Kilian. ¿Verdad que lo que tienen las tablas son cositas así que te aguantan el pie para que no te caigas de la tabla? Sí. ¿Y la niña? Que l'últim que has dit, sí. Què significa el... No. El que és això? Sí. On es practica, no? Vols dir? Sí, on es practica. A la muntanya. En una muntanya nevada. Alejandra? Què són fixacions? És una cosa que aguanta les botes i també enganxa a la taula. Arlet? Quina cosa? Les fixacions. Mira, què són les fixacions? Una cosa les fixacions, no ho entenc. Ho podem treure per ensenyar-s'ho? Mira. Un moment. Alba, que no veiem. Manel. I això tens que posar un casc. No, una sudadera fort. No. I així? Bueno, però si peses molt, s'agatxa. Si peses molt, quan tens una seguretat normal, que si peses com així la barriga, s'enganxaria. No. I si pots pegamento? Sí. ¿Alguna pregunta més? Una pregunta. Les camisetes tèrmiques per què serveixen? Sí, per no tenir fred. Ni fred ni calor. Així, fred i calor. Kilian? ¿Las gafas per què són? ¿Las gafas? Sí, las gafas. Perquè no t'entri neu als ulls. Jo sabia. Ai, sí. Que trineu. Per què no ni tu trineu? Ja sé que no trineu. Un trineo es como algo que juegan los niños y se agarran así. Però que heu parlat d'un trineu? No. No han parlat d'un trineu i així. He parlat d'una tabla. Clar. La tabla és snowboard. Ja heu acabat, llavors? Doncs vinga.